Bona nit i benvinguts a un nou gradeu informatiu. Bona nit, Júlia. Bona nit, Sergi. Avui, ara, com sempre, fem un cop d'ull les notícies més destacades amb el sumari. El PSC, Gent pel Canvi i Entesa per Cardedeu presenten oficialment la seva candidatura a les eleccions municipals de Cardedeu. Tres actes oberts al públic per explicar als cardedeuencs el seu projecte. Queda un mes i una setmana per a les eleccions municipals. L'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu celebra els seus 20 anys d'arrelament a Cardedeu amb una trobada d'exmembres de la colla que plega més de 150 persones. La Coral de Cardedeu inaugura a Sant Corneli l'exposició del seu centenari. La mostra recupera alguns dels elements i noms de la fundació de l'entitat i també les veus en unes gravacions antigues. L'associació de veïns del centre fa 20 anys que organitza el Bicivila, una passejada en bici per conèixer els barris del poble. L'activitat va començar el 1995 i s'ha consolidat pel que fa a nombre de participants. Els partits polítics escalfen motors de cara als comicis del 24 de maig. Aquest dissabte, tres candidatures van presentar públicament els seus programes i llistes electorals. Els primers a fer-ho van ser Entesa per Cardedeu. La coalició Entesa per Cardedeu va fer dissabte al matí el seu acte de presentació. Aquesta candidatura, resultat de la unió entre Iniciativa, Avancem i Moviment d'Esquerres, va reunir a la Biblioteca Marc de Vilalba una quarantena de persones per escoltar les principals línies del seu programa. Després que Ernest Balios presentés els noms de la llista, va ser el torn de les propostes d'aquells que encapçalen la coalició. Hem de ser capaços des de l'Ajuntament d'impulsar polítiques que creïn llocs de treball, que faci que la gent cobreixi les seves necessitats més bàsiques, per un costat, habitatge, de tindre una feina, i per altra banda hem de fomentar l'economia del poble, fer que creixi. Si al poble hi ha més diners, tothom se'n beneficiarà. Ariadna Sant, gestora cultural i en tercer lloc a la llista, va reclamar la posada en marxa d'un espai polivalent. Per la seva banda, l'advocat Juanjo Torres, de la formació Avancem, va defensar la necessitat d'un pla local d'habitatge que doni resposta a les necessitats socials. També va intervenir-hi Núria Romero, d'Iniciativa per Catalunya i segona a la llista, apostant per uns pressupostos participatius. Un cop presentades les propostes dels candidats, es van formar taules de debat entre els assistents per continuar perfilant el programa polític d'aquesta formació. La segona presentació de dissabte va ser la del PSC de Cardedeu, convocada a les 12 del migdia a la plaça Joan Alsina. L'acte va començar amb la intervenció de la Montserrat Cots i seguidament del nou cap de llista del PSC, Ramon Hurtado. La seva família. El PSC va escollir la plaça Joan Alsina per presentar el seu candidat a les eleccions municipals. La regidora Montserrat Cots, al capdavant de la formació als últims mandats, va inaugurar l'acte dedicant unes paraules a l'alcaldable Ramon Hurtado. Cardedeuenc des dels 9 anys i involucrat en el Futbol Club Cardedeu, Cots va manifestar el seu suport al candidat. Durant la seva intervenció, Ramon Hurtado va destacar que la prioritat és l'atenció a les problemàtiques socials. La proposta del PSC és l'atenció a les persones, les famílies i la gent gran, el prioritari. I hem acabat treure aquest 1.168 persones que hi ha a l'atur, intentar treure el màxim de persones de l'atur. Tenim subvencions de la Generalitat, tenim subvencions de la Diputació, i tot això s'ha d'esmerçar amb treure gent de l'atur i dignificar la vida d'aquestes persones. El segon lloc a la llista del PSC l'ocuparà la Glòria Pasqual. A continuació, i fins a la cinquena posició, hi trobem el Josep Quesada, el Guillem Rosales i la Montse Benítez. A dia d'avui, els socialistes estan concentrats en la confecció del seu programa electoral. La candidatura de Gent pel Canvi va fer també la seva presentació aquest dissabte. Encapçalada de nou per Jordi Abad, Gent pel Canvi va defensar un model centrat en Cardedeu davant de més de 200 persones. La Tèxtil Race es va quedar petita per acollir la presentació de Gent pel Canvi. L'acte va començar amb el discurs de l'alcalde d'Olesa de Bonesvalls i president de la Federació d'Independents de Catalunya, Enric Casas. Tot seguit, l'alcaldable de Gent pel Canvi, Jordi Abad, va presentar els noms de la seva llista de cara a les properes eleccions municipals. Raül Rodelas, Montse Martínez, Daniel Benages i Maite García són els que acompanyaran Abad en les 5 primeres posicions. Durant la presentació, Jordi Abad va valorar aquest mandat.
Així, tot i que al final trenquessin amb Convergència i Unió, Abad considera que formar part del govern va ser una bona experiència perquè els va permetre desenvolupar el casal de la gent gran de la Tèxtil Rase. De cara al proper mandat, volen impulsar una empresa municipal d'inserció laboral. Creem una empresa d'inserció i aquesta empresa d'inserció contracta gent de Cardedeu. No amb l'objectiu que aquestes persones es quedin de per vida en la feina, sinó que serveixi una empresa, una feina que serveixi de pont i que, mentrestant, des dels serveis de formació, de la borsa de treball i de l'Ajuntament, doncs busquin una feina i que aquestes persones facin el salt a la feina normalitzada i entrin altres que han de començar. Jordi Abad va destacar que en l'escenari posterior al 24 de maig estan oberts a pactar amb qualsevol dels altres partits, tot i que personalment veu difícil fer-ho amb Convergència i Unió. Ho decidirem entre tots. A mi se'm farà molt difícil pactar amb un CiU, amb Calamanda Vila i Carme Mallorca en el govern. Si és per mi, no es pactarà. Gent pel Canvi va sortir de l'equip de govern després que Jordi Abad denunciés a l'oficina antifrau a l'Associació dels Jubilats per irregularitats en els seus comptes. Dimarts passat es va fer la roda de premsa per explicar la denúncia per injúries i calumnies d'Hug Luquetti contra el regidor del Partit Popular de Cardedeu, Jaime Gelada. De fet, dijous va anunciar-se que seria precisament Gelada qui encapçalaria la llista del paper a les eleccions municipals. Acompanyat de moviments socials de Cardedeu, com la campanya del mural independentista Jo també hi era, identitats cardedeuenques com la colla de Trabucaires, Hug Luquetti ha exposat els motius de la denúncia per injúries i calúmnies que ha presentat contra el regidor del PP, Jaime Gelada. Aquesta denúncia, d'alguna manera, el que pretén és dir prou, no? Passar l'ofensiva doncs, davant d'aquesta dinàmica d'en Jaime Gelada cap al teixit associatiu de Cardedeu. El motiu d'aquesta denúncia es remunta a les declaracions que Jaime Gelada va fer al plató de 13TV entorn l'acte de rebuig a Cardedeu per la coronació de Felip VI com a rei d'Espanya. Durant aquella entrevista a 13TV, Jaime Gelada va afirmar que Hug Luquetti havia estat condemnat de forma reiterada per actes vandàlics. L'advocat Benet Salelles considera que les declaracions del regidor del PP són punibles penalment. Com que les informacions que donava sobre aquests dos veïns de Cardedeu eren falses, doncs nosaltres el que denunciem precisament doncs és això, l'expressió de fets que no són certs, amb coneixement que no són certs i amb la voluntat, a més, d'atacar el bon nom d'una persona. Després de la roda de premsa, Hug Luquetti ha declarat al jutjat d'instrucció de Granollers. El proper 7 de maig serà el torn de Jaime Gelada. Les penes per una querella d'injúries i calúmnies poden comportar la inhabilitació com a càrrec públic entre 1 i 5 anys, condemna de presó i compensacions econòmiques per l'afectat. Aquest dissabte, 38 de les 48 colles trabucaires de Catalunya han fet un curs a la seu de la Guàrdia Civil per recordar-los el reglament de l'ús d'armes de foc. El curs s'ha impartit justament després de la polèmica creada a Cardedeu arran de la denúncia del regidor del Partit Popular, Jaime Gelada, que acusava la colla de trabucaires del nostre poble d'haver simulat el seu afusellament. Recordem que la causa judicial es va arxivar i ha estat el govern espanyol qui ha mantingut una sanció administrativa contra l'entitat. Per cert, els trabucaires de Cardedeu no van assistir a aquest curs de formació. La autoridad competente para la concesión de este tipo de autorizaciones, que es la subdelegación del Gobierno, solicita a la Guardia Civil un informe de seguridad ciudadana. Entonces, efectivamente, cada vez que se realiza un acto de este tipo, la Guardia Civil tiene conocimiento porque tiene que hacer un informe de seguridad ciudadana. Dimecres passat, l'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu va complir 20 anys. Per celebrar-ho dissabte, va donar el tret de sortida al primer dels tres actes de celebració que organitzarà l'entitat. Va ser una trobada entre antics i actuals membres dels escoltes i també hi van acudir tant els fundadors com una representació d'un representant d'Acció Escolta de Catalunya, volíem dir. Després de la xerrada hi va haver un sopar amb 150 persones i un espectador que va posar el punt i final, un espectacle que va posar el punt i final a la vetllada. La propera cita amb l'escoltisme serà dissabte 25 d'abril. L'agrupació organitzarà una diada infantil amb diferents activitats gratuïtes al Parc dels Pinatons. Temps era temps, hi havia en un terret medieval un baró.
Resumir 100 anys d'història no és tasca fàcil. A l'exposició del centenari de la Coral Cardedeuenca, inaugurada aquest divendres a Sant Corneli, han decidit fer-ho homenatjant a la seva figura més preuada, els cantaires. Dins dels actes del centenari de la Coral, no hi podia faltar una exposició que s'endinsés en la història d'aquest cor. Un viatge en el temps organitzat a través de 10 moments. A l'exposició Cantàvem, Cantem i Cantarem, a més dels objectes representatius de les èpoques compreses entre el 1915 i l'actualitat, hi trobem també gravacions originals que ens traslladaran a la música de cada moment. Tot per retre homenatge a les veritables protagonistes de la coral, és a dir, les seves veus. Hem buscat una música que en aquells moments representava allò que aquell grup de persones que tenien ganes de trobar-se s'ho passaven bé cantant. Aleshores, hi ha gravacions que són de mala qualitat, però són reals i, per tant, ens sembla que té un valor molt, molt emotiu poder recordar les veus, perquè al darrere d'aquestes trobades hi havia gent que els agradava fer aquesta activitat i això és el que compta per nosaltres. Com no podia ser d'una altra manera, la inauguració ha anat precedida d'una actuació de la coral. L'exposició pot visitar-se a Sant Corneli totes les tardes de 6 a 8, a més dels migdies de dissabtes i festius. Cardedeu ha acollit aquest cap de setmana una nova edició de l'Il·lustra, una jornada sobre il·lustració i escriptura en què diversos dibuixants han posat cara i ulls als contes dels més petits. La idea pretén destacar la tasca dels il·lustradors de la vila i demostrar que el dibuix és una passió apta per tots els públics. Per un dia, la Biblioteca de Cardedeu s'ha convertit en un estudi d'il·lustració. Els nens i nenes duien sota el braç la història que havien pensat i escrit ells mateixos perquè els il·lustradors dibuixessin les seves paraules. Era sobre una formiga que feien feines de portar el menjar a l'esquena, no? I ella no tenia gens d'equilibri a l'esquena perquè la tenia molt gran. Llavors va trobar un cordill, va lligar el menjar i llavors ho portava així. Pels il·lustradors aquesta ha estat una oportunitat per compartir la seva tasca amb els més petits i també per donar a conèixer el món del dibuix. Bueno, compartir el dia, passar-s'ho bé, que participen els nens i una miqueta també mostrar la il·lustració per obrir-la al món, que és un tema molt important. També adults, que normalment està vinculat a nens, hi ha coses molt maques per adults, que només no són contes, que es pot ampliar a molt a revistes, a molts llocs, i és una bona proposta, a més de a les biblioteques, a més de parlar amb paraules, parlar amb dibuixos. La iniciativa ja fa 5 anys que es du a terme, encara que enguany s'ha volgut destacar la tasca dels il·lustradors de Cardedeu. Cada cop hem anat evolucionant una mica la idea, fins a arribar aquest any, que bueno, l'any passat també es va fer una mica, que ja volem fer tot d'activitats relacionades, no només l'il·lustrem, sinó que ja comencem tota la setmana a fer activitats, i aquest any la novetat també és que vam intentar juntar il·lustradors de Cardedeu, perquè sabem que hi ha molt talent artístic i el volem treure. La propera cita amb la il·lustració serà el Dibuixavila, una ruta per dibuixar pels carrers de Cardedeu. Un any i mig és el títol del nou llibre de Sílvia Soler. L'escriptora va escollir la llibreria Compàs per presentar aquesta novel·la. Cardedeu és un dels punts que Soler tenia programats abans de la Diada de Sant Jordi. Dijous passat, Sílvia Soler va presentar la seva nova novel·la a la llibreria i papereria El Compàs de Cardedeu. Un any i mig és una història arrelada a l'actualitat, una història d'una família normal amb les seves particularitats que s'enfrontarà als problemes del dia a dia en el context de crisi actual. Aquesta novel·la parla d'una família de Badalona que són un matrimoni prejubilat, acabat de prejubilar, i 4 fills adults ja, no?, amb edat de treballar, que els enxampem en un moment d'un cert estrès, d'una situació una mica crítica, perquè els pares s'han hagut de prejubilar abans del que pensaven i els fills, els 3 grans que tenen carrera i tenen un expedient acadèmic brillant, no han pogut trobar feina aquí, se n'han d'anar a treballar fora. I això doncs posa la família
família en, un cert neguit, diguéssim, perquè són una família que estan acostumats a estar junts, a veure's molt, a comunicar-se molt, i ara hauran de fer-ho a través de la distància. I a més hauran de fer-ho tenint en compte que cadascun d'ells té motius per sentir-se una mica desenganyat. I ja després hi ha un quart fill, un quart germà, que és el més petit, que aquest ja ha crescut amb la crisi i, per tant, doncs, té el desànim incorporat, diguéssim, i ni ha estudiat, ni pensa fer-ho, i es dedica a fer surf tot el dia. I una mica és aquesta suma de desenganys, doncs, com repercuteix els uns amb els altres i com se n'acaben sortint. Durant la presentació, l'escriptora ha explicat algunes anècdotes del procés de creació del llibre, com va sorgir la idea, qui és la família protagonista i com va modelar cadascun dels personatges, són algunes de les claus que Sílvia Soler va revelar al públic de Cardedeu. Les dues mares embarassades a la platja i la última sigui la foto de les mares d'això. En forma de diàleg, els assistents van poder interactuar amb l'escriptora i tot i que hi havia gent que ja s'havia llegit un any i mig, no van voler desvelar cap detall a la resta. A dues setmanes de la Diada de Sant Jordi, Sílvia Soler té programada la presentació del llibre a diferents punts de Catalunya. El Compàs és el lloc que escollí l'escriptora per fer la seva primera parada. El llibre ha arrencat molt, molt, molt bé. Tan bé que estic molt contenta perquè em fa pensar que realment hi havia gent que esperava la novel·la, no? I que l'ha anat a buscar. Ara ja la gent comença a llegir-la, és qüestió de veure si se la recomanen els uns i els altres. A mi les notícies que m'arriben són bones, la música que m'arriba és bona, per tant arribo a Sant Jordi amb moltes ganes i amb tot l'optimisme, però tampoc vull obsessionar-me amb aquella cosa dels rànquings i de ser tercera o de ser quarta, perquè és igual, es tracta que la novel·la agradi, que funcioni bé i que passem un bon Sant Jordi tots plegats. Per aquells que no van poder conèixer Sílvia Soler en persona al Compàs, ho podran fer el 23 d'abril a Barcelona. L'escriptora estarà a la capital al llarg del dia firmant la seva nova novel·la un any i mig. Li van preguntar el mateix que m'acabes de preguntar i ell va dir, home, si abans de començar... Adrià Gandia ha presentat aquest cap de setmana Divisa, el seu primer disc en solitari. El músic del Vendrell experimenta amb la viola de roda, un instrument amb més de 1.000 anys d'història. Així sona una viola de roda. L'Adrià Gandia la va descobrir de petit en una portada d'un disc. D'adolescent la va començar a tocar i és ara que presenta el seu primer disc en solitari. L'ha titulat Divisa i diu que el considera una petita declaració d'intencions. Bé, el disc que presento és un exercici, en certa part, doncs, d'una etapa d'exploració i coneixement de les possibilitats sonores de la viola de roda. En certa part, doncs, va ser això, no? Moltes peces no neixen com una composició pura de musical, sinó com un petit joc a partir de certes sonoritats que es van entrellaçant i al final acaben creant una obra sonora. Algunes són paisatges i d'altres són això, més exercicis. Per l'ocasió, Gandia va fer-se acompanyar de la poetessa Paula Alba, que va donar encara més transcendència al concert. Que tu ets l'aventura, no sé fins a on. I no em deixes dormir mentre tu vés a saber què somies. Al forn, Gandia ja hi té un segon disc que vol ser la contraposició a Divisa, amb molt poca aportació electrònica perquè sigui un disc essencial, que, això sí, seguirà descobrint la viola de roda. Aquest diumenge es va celebrar la 20a edició del Bicivila. Com cada any, va ser organitzada per l'Associació de Veïns del Centre. En finalitzar l'activitat, es van sortejar premis gastronòmics i material esportiu. L'acte va tenir molt bona rebuda. El passat diumenge 12 d'abril, gent de totes les edats es reunia al Parc Pompeu Fabra per encetar la 20a Bicivila. Gairebé 400 participants seguien l'itinerari per passar les diferents proves, en punts concrets de Cardedeu, llocs com ara la Creu de la Serreta, la plaça Joan Alzina o el passeig de la Font dels Oms.
Doncs mira, ens hem quedat al Pompeu Fabra, hem fet la inscripció i hem sortit per grups i hem anat fins al Parc dels Oms, hem fet una prova i després hem anat aquí al costat de l'institut, una altra prova i anirem fent proves fins a arribar un altre cop a Pompeu Fabra. I ens van posar en punts i al final ens donaran una medalla, una copa, depèn. La trobada ha estat organitzada, com cada any, per l'Associació de Veïns del Centre de la Vila. Estem molt contents perquè el temps ens ha acompanyat. Tenim pues, unes, jo diria que unes 30 bicicletes més que l'any passat, o sigui que estem a punt d'arribar a les 400. Estem molt contents. La gent que participa s'ho està passant molt bé. I és una festa molt familiar, venen molts nens i hi ha premis, i bueno, és una festa molt bonica. L'Associació de Veïns vam començar, doncs, que ens va semblar que hi havia alguns que anaven amb bicicleta, que els feia il·lusió, doncs, que hi hagués alguna activitat que fes l'associació amb bicicletes. Ens vam posar en contacte amb els barris i es fa una prova a cada barri, i la veritat, doncs, que a veure, les anem canviant, l'itinerari, però és un itinerari al vol del poble, i la veritat és que la gent que, sobretot la gent nova que ve a viure a Cardedeu, els hi agrada molt, perquè, ostres, és que he passat per un paratge tan bonic. És bonic, és bonic. És una ruta molt maca, s'ho passen molt bé i, bueno, és el que volem. En acabar les activitats, els participants rebien una medalla, una bossa de patates i aigua. Més tard, hi va haver un sorteig de premis gastronòmics i del material esportiu. Dissabte, Pep Sala va presentar el seu disc al CQ, tot i jugar al Barça el mateix vespre, la sala es va omplir de públic. El músic va encisar els cardedeuencs i cardedeuenques amb les cançons del seu nou treball, però també amb temes anteriors. Dissabte a la tarda, el CQ de Cardedeu va oferir un concert d'en Pep Sala, cantautor i anteriorment músic de Sau. Es van tocar temes del nou disc del músic, titulat PS, i també cançons anteriors de Sau, La banda del bar o En solitari. L'acte va tenir una durada de 2 hores amb una mitja part de pausa. L'espectacle, a banda de comptar amb so, també va oferir projeccions que il·lustraven el contingut de les seves cançons. Malgrat el concert va coincidir amb el partit de Lliga Barça-Sevilla, el CQK va acollir majoritàriament adults fidels al músic. Ell mateix va fer algunes al·lusions al futbol. PS està considerat el millor disc de Pep Sala. A més, va comptar amb el treball de l'actor Roger Pera, que protagonitza el videoclip de Nits de Tempesta, el tercer tema del nou disc. Poc més de 9 hores és el que va trigar el primer corredor a completar la primera ultra del Montseny, que es va fer aquest dissabte amb sortida i arribada a Sant Esteve de Palautordera. La prova la va guanyar el barceloní Dani Aguirre, que va completar els 89 quilòmetres en 9 hores i 18 minuts. En la categoria de noies, la guanyadora va ser Núria Domínguez, que va travessar la línia de meta just quan el marcador assenyalava les 11 hores de cursa. La prova va començar a les 6 del matí i recorria un desnivell acumulat de més de 9.200 metres al voltant del Parc Natural del Montseny. Aquesta cursa té previst canviar el punt d'inici del seu recorregut en cada edició. L'any vinent ho farà des de la vessant nord del Montseny. La cursa ha comptat amb la col·laboració dels corrigaires de Cardedeu. Ahora sí, 42 minutos, cruzando la meta, 131, Sebastián Sánchez, muchísimas felicidades. El segundo clasificado en cruzar la meta, 43 minutos, cruzando la meta. La foto del podio. Daniel Aguirre, Sebastián Sánchez y Manuel Marca. Pues la carrera ha ido, la verdad, que mejor de lo que esperaba, porque venía un poco insegura sobre la distancia. Entonces, pues bueno, he salido pues a ir haciendo. Y poquito a poco, pues bueno, como son ritmos, la verdad, no muy rápidos, pues en la primera parte me encontraba más cómoda, luego ya tienes tus partes ahí, tus declives, normal, por los kilómetros, por las subidas, por las bajadas, y bueno, al final muy satisfactorio, ¿no?, el resultado y el poder llegar a meta.
Bueno, he intentat fer una cursa controlant en tot moment el ritme, perquè sabia que era molt llarga i bueno, havia fet alguna cursa d'aquesta distància, però no gaire més llargues. Llavors he intentat portar el meu ritme i bueno, m'he anat trobat bé durant la cursa, he anat millorant la posició a poc i bueno, m'he posat en primera posició i això ha donat molta moral i bueno, a poc a poc bueno, fins a arribar aquí patint una mica, però bueno, molt content, molt content. Abans d'acabar aquest informatiu, fem un repàs de les notícies més destacades d'aquesta setmana. El PSC, Gent pel Canvi i Entesa per Cardedeu presenten oficialment la seva candidatura a les eleccions municipals de Cardedeu. Tres actes oberts al públic per explicar als cardedeuencs el seu projecte. Queda un mes i una setmana per a les eleccions municipals. L'agrupament Escolta Rocafort de Cardedeu celebra els seus 20 anys d'arrelament a Cardedeu amb una trobada d'exmembres de la colla que plega més de 150 persones. La Coral de Cardedeu inaugura a Sant Corneli l'exposició del seu centenari. La mostra recupera alguns dels elements i noms de la fundació de l'entitat i també les veus en unes gravacions antigues. L'Associació de Veïns del Centre fa 20 anys que organitza el Bicivila, una passejada en bici per conèixer els barris del poble. L'activitat va començar el 1995 i s'ha consolidat pel que fa a nombre de participants. Sí, nosaltres posem el punt final a l'informatiu d'avui. Us deixem a continuació amb un nou Batalletes sobre Sant Jordi. Bona nit. Bona nit.